S'han de tenir pensaments de qualitat. Això ens diuen, per evitar emmalaltir, per exemple. O sigui, s'han de pensar coses com formular la teoria de la relativitat o vaig a portar un cistell de menjar a la meva àvia que està malaltona. I s'han d'evitar pensaments de no qualitat, com el meu veí és un fatxenda o gamarús, quan t'avancen amb el cotxe per la dreta. Hem d'autocensurar-nos contra els pensaments que no són de qualitat. Antigament els anomenaven impurs. Sols canvia el nom després de 2000 anys d'evolució. Jo veig gent que s'han dedicat a autocensurar-se i han acabat sonats. Ras i curt, han acabat malalts. Però igual la clau no sigui només autocensurar-nos, sinó tenir censura de qualitat.